I ja duen sa bandera, presenta l'entrevista amb sa capellana. Estem amb en Mito, membre de la brigada de l'Ajuntament de Ciutadella. Bon dia, Mito. Bon dia, bon dia. Quines feines fa la brigada durant aquestes festes? Hombre, preparar tot el que és llavors, grada, muntar costa, muntar-se d'escolar, traginar cadires, de cas caixers que puguin... Bé, tot el mobiliari, tota la infraestructura que munta l'Ajuntament, doncs per muntar nosaltres. Des de quan heu començat a fer feina a Sant Joan? Hombre, els preparatius fa mesos que ja que s'ha encarregat de la brigada en hivern que tinguem reunions amb tots els grups per tal de començar a preparar la feina. I nosaltres sempre hi ha petites cosetes com el montinar i coses, per exemple, ja començar a retirar mobiliari, jardineres i coses que se van preparant amb prou temps, perquè si no és que no donaria temps, que faria sorpresa i cap faria feina. Podríem dir que la feina de la brigada forma part de les festes de Sant Joan? Sí, perquè si no no muntessin tot això, hi hauria molta cosa que no es podies fer, però no, fem encantats i després també hi ha moltes altres coses que potser no ho veuen tant, perquè al municipi hi ha molta feina. De quines coses que no es veuen tant? Bueno, tot el que són els preparatius, el que es veu, muntar grades, muntar aigua d'escolar, totes les coses que són costoses, però hi ha molta feina de preparació, tapar pícoles, serena, que es tira per els dissabtes Sant Joan de matí, es preparar tota una sèrie de coses que molta s'il·lumina. Serà enguany que serà l'escalada com els anys? El mateix de l'any passat. Com era? Com era? Era de Pedrera. De Pedrera i mostrada amb bolles de... Perquè antigament pues, se duen a la platja, però bueno, vist que avui en dia no pot entrar, pues, aquest tipus d'arena que deixa el mateix, que la funció que ten diet i que vas al matí, pues perfectament, o sigui. I després de Sant Joan, què fa la brigada? Tu no deixar així com ho havia o estaria abans i lògicament pues, s'ha de desmuntar tot el que hem muntat i fer net i tornar a reposar pues, tots els souvenirs i material que havíem. Mito, moltes gràcies i molt bona festa de Sant Joan a tu i a tota la brigada. A tu, David, i bueno, bona festa a tothom i que l'any que ve encara no han passat les festes. Però bueno, gràcies a tu, David, i bueno, bones festes a tu. Gràcies.